I a poc a poc he anat amb cursos i sobretot amb la pràctica, realment. He anat fent fotos de diferents camps, sense especificar-me en cap, i jugant una mica i divertint-me. I la veritat és que sempre ha sigut de les que s'ha obert a ensenyar el que anava fent. M'adono que no és que m'agradi un tipus de fotografia, sinó que depèn del meu moment personal. Treballo amb les persones o treballo amb els espais, tot va jugant. I intentant també la tècnica que sigui part de tu, sense que sigui tot tu, perquè llavors la fotografia tampoc tindria... Treballes a partir de l'objecte, llavors això sempre està supeditat a la tècnica. Però tu has de poder anar més enllà, és el màgic en realitat de la fotografia. Llavors, encara que sé que la professionalitat passa per conèixer bé la teva eina, hi ha un punt en què em resisteixo. Alguns fotògrafs sé que estaran una mica en contra, altres m'entendran, però realment, clar, cadascú viu com ho viu i a mi m'agrada poder deixar-me anar i no tenir-me que obsessionar amb tots els detalls. A vegades la foto més bona que has fet és la que no sabies que està, o sigui, quan no estàs ni buscant res. Tinc una fotografia que és d'un home caminant, passant pas de cebre, que és amb traje, és genial. I no en sabia de res en aquell moment. O sigui, és la primera fotografia que tinc que em va dir, això és el que va ser com, al veure-la, jo vull fer això quan sigui gran. I l'havia fet amb 17 anys. El panorama a la comarca, jo el veig... Aquí, per almenys, tenim la facilitat. En general, els que treballen en coses plàstiques, pintura, fotografia, tenim la facilitat que hi ha molts locals on pots accedir-hi. I fer exposicions o proposar projectes. Normalment, jo sempre quan parlo amb fotògrafs de Barcelona o sempre els hi comento la facilitat, o sigui, sempre se sorprenen que hagi fet exposicions, però clar, partim de la base que aquí és una ciutat petita, vas al bar de... vas a, doncs, cada divendres a tal bar i llavors coneixes a la gent. Per exemple, amb el 15M l'any passat, bueno, fa dos anys, amb tot el rebombori que va haver a la Rambla i tot, doncs també tenir, per exemple, el Bar dels Pins et dona la possibilitat d'anar allà i proposar-los una exposició. També he tingut la sort l'any passat d'exposar en una galeria, Kilòmetre 7, a Camallera, i fer una exposició conjunta amb el meu pare, que també és pintor i escultor, l'Alfonso Zamora. I clar, poder fer una exposició amb el meu pare, que sempre hem treballat molt bé junts, coses de disseny, i sempre m'ha ajudat, o sigui, sempre hem tingut molt de feedback amb el nostre treball, poder fer conjunt un projecte, i en una galeria, que és l'espai en blanc i és com empezar de cero, la veritat és que va estar molt bé. I el resultat ens va estar molt satisfets tots dos. Clar, un vulguis o no va creixent i va pensant i va... Bueno, tots ens frustrem o busquem respostes, doncs intento... Totes les respostes que trobo, totes les preguntes, les estic analitzant en uns típics de fotografia i text en què intento posar en dubte tot plegat. I a part d'això, ara mateix estic ficada també en redes socials, en el Facebook, intentant divertir-me i transmetre les meves fotografies. I com sempre, depèn dels moments que vaig vivint, la meva fotografia va canviant segons si estigui més involucrada la música, si estic passant un moment especial, llavors te fiques a treballar espais, depèn del moment també és el que et demana.